Video nuevo botón. B baja. Cerrando menús. Atrás botón. Para activarlo, pulsa la barra espaciadora. Vale. En blanco. Aquí Aquí el que hauríem de fer, exacte, li poses el títol del vídeo. P-R-O-P-A, prova. 3. Vale. I acceptar. Acceptar botó. Vale. Ara fem tabulador fins al botó aquest, és a dir, hi ha 3 franges, repetim. A dalt, a l'esquerra, hi ha on nosaltres anem afegint o imatges o vídeos, en aquest cas. A dalt, a la dreta, es veurà el que tu hagis fet, i la zona inferior de baix és el guió gràfic de la història de totes les coses que hem anat afegint, que és on anàvem fent les modificacions, vale? Llavors, ara fas tabulador a dalt a la dreta fins a arribar al botó que diu agregar. Seleccionar otra opción. Vista pequeña, botón de opción verificado. Agregar tarjeta de título. No, aquí no. Ves fent tabulador. Más de barra de l'aplicació, botó Q. Segueix. Q. Atrás botón. Segueix. Ona deriva botón. Para activarlo, editor de video botón. Video prova 3 quadre de canviar el títol del vídeo de CC botón. Para más de barra de l'aplicació botón. Para activarlo, mostrar o ocultar botón. Agregar botón. Aquí. Para activarlo, vale. pulsa la barra espaciadora. Vale, aquest agregar i escollirem des de PC. Hi ha 3 opcions, des de PC, de mi colección o de la web. Nosaltres farem des de PC. Enter, agregar botón. A, cerrando menús, abrir diàleg, nombre. Ja ens en anem allà on els tinguis. Nivell 0. T, nivell 1, descargues en clar, enter. Vista de vídeo 2 mani. Pots inclús seleccionar-los els dos a la vegada. Vídeo ubicat. Seleccionar. Molt bé. Vídeo 2 I mani fas abrir. 03/04 encabezado. Nombre, tipus, abrir botón. Para enter, agregar botón. I ara ens els ha afegit, vale? Llavors, ara estan seleccionats els dos i hauríem de fer tabulador fins a on diu, aquí en aquesta mateixa zona, colocar en el guión gráfico de historia. Colocar en el guión gráfico de historia, botón. Para activarlo, pulsa la barra estació d'enter, botón. Para activarlo, pulsa la barra ara els tenim ja col·locats, vale? El que passa que no sabem, és a dir, el que ens ha fet ell posa per defecte, i si t'hi fixes, o fem tabulador, el primer dura 6,5 i el següent dura 13,01, vale? Fem tabulador, per exemple. Recordar 6 segundos, 503 milisegundos, botón. Exacte, ara aquí faríem intro i retallaríem el temps. Agregar targeta de títol, botón. Vale, per exemple, aquest que tens, doncs fem tabulador o movem, vull dir que si ho veus bé amb el ratolí, sí, doncs ho mous. Exacte, això era el que fèiem per retallar, és a dir, podem fer un trosset d'aquest, si vols, ara fem la prova. Fotograma anterior, botón. Vale. Recorda que el que quedava entremig, posa-li inclús més petit ara per fer la prova, vale? Perquè veiem bé, és a dir que vale, aquest, i llavors faríem, quan ho tinguis, vale? Tabulador fins a listo. Reproducir fotograma siguiente, botó. Buscar barra, comienzo de duración del fin del recorte barra deslizante horizontal. 4 segundos, 966 milisegundos. No, un altre tabulador fins un listo botón. Vale, intro. Atrás botón. Vale, i ara fem tabulador i aniríem al següent fotograma, que és el següent vídeo. Ona deriva botón. Para editor de vídeo, botón. Pots anar fent tabulador. Quadre d'edició de solo lectura. Vídeo, canviar el títol del vídeo, botón. Sí, pots fer. Vale, i llavors un cop estàs en aquest, que per exemple dura 13, anem a fer tabulador en el 13 i anem a retallar. 2 de 2. Ajustar volumen, botón. 1 de 1. Para activarlo, agregar tarjeta de títol, botón. Para activar, recordar, botón. Para activar enter, atrás, botón. Vale, ara movem aquest que no duri tant, per exemple, ara per fer la prova. Clar, exacte. Tu l'has de mirar primer i conforme el vas i escoltar-lo. Si tens suficient visió, et mires quins són els segons, vull dir, clar, tu has de primer mirar quin és el tros que vols conservar, vale? Llavors es retalla, vale? I aleshores, bueno, ara per exemple fes tabulador fins a listo, aquest li hem fet 6. Fixa't, bueno, és igual. Perdona, aquest dura 6, llavors, per exemple, què podríem fer? Davant d'aquest, el que també es pot fer és agregar tarjeta de título, ¿vale? T'explico, agregar tarjeta de título
és posar un fotograma al mig entre els dos vídeos posant el títol, vale? I ja l'altre, fes tabulador i anem-hi un moment. Editor de vídeo, vídeo prova 3, canviar el DCC botó, músic de font, àudio personalitzat, finalitzar vídeo, mas de barra, mostrar ocult, agregar botó, vista mediana botó, vista pequeña, fotograma anterior, reproducir botó, fotogrames, buscar barra, pantalla, quadre de lista, recordar 6 segons, ajustar volum, aquí, espera't, títol botó, vale. Sí, li has fet intro. Quan fem agregar targeta de títol, això ho vam fer l'altre dia amb les imatges? Vale, lo de la targeta de títol, si t'hi fixes, t'ha posat una pantalla nova i podríem dir, pues aquest era això, picant cassoles, fer com un títol, vale? I edites el text i també pots canviar el color de fons, val? Vale, vols fer-ho ara? Ens dona temps? Veig que gairebé no tens bateria, l'hauries d'endollar. Vale, fem tabulador i anem a fer una altra cosa que és el que et volia ensenyar, que no sé si ho vas fer. Duración botón contraído. Para activarlo, pulsa la barra estacionadora. Aquí, aquest sí. Vale, perfecte, sí. Vale, aquest que diu duración botón es refereix a aquest fotograma de títol, vale? Que ell per defecte també t'ha posat 3, vale? Vale, anem fent tabulador fins a arribar, per exemple, al nostre fotograma de cassoles, que és tabulador. Texto botón, para activarlo, fondo botón, eliminado guión gráfico distopía botón, para activarlo, más de barra de la clic atrás botón, ona deriva botón, editor de vídeo, vídeo prova 3 quadre d'edició, canviar el títol del DCC botón, música de fons, botón, àudio, pas, finalitzar vídeo, más de barra de la, mostrar ocultar botón, agregar botón, para, vista mediana botón, vista pequeña botón, fotograma anterior botón, para reproducir botón, para, fotograma siguiente botón, para activarlo, pulsa la barra espaciadora, buscar barra deslizante horizontal, 3 segundos, pantalla completa botón. Cuidado, ahora no corres. Tarjeta de título, vale. 3 segundos, botón, aquí, espera't. Para activarlo, pulsa la barra espaciadora. Vale, aquí, vale, ara estàs en el fotograma, estàs a la història gràfica, vale, al guió gràfic, en el fotograma de títol, vale? Fem tabulador un moment. És que ara no, pues no, fes shift tabulador. Pulsa la quadre de lista, targeta de títol, 2 de 3. Vale, quan escoltes això que et diu quadre de lista 2 de 3, és a dir, vol dir que estàs en el fotograma 2, perquè l'1 és el primer vídeo, el 2 és aquest de títol que has afegit i el 3 és l'altre vídeo. Per moure't per aquí, per la història, per aquest, és a dir, hem d'escoltar bé el JAWS i si no, tu t'hi fixes i ho fas amb el ratolí, Ara faries fletxa de cursor a la dreta per anar a l'altre fotograma. Vale? Ara estàs en el de les cassoles, val? Llavors, el que ara t'anava a explicar és, en lloc d'añadir tarjeta de título, vale? Si ara féssim tabulador, ara ho farem, hi ha un lloc que et diu, primer et diu agregar tarjeta de título, que és el que hem fet abans, l'altre que et diu recortar, l'altre que et diu tiempo parcial i l'altre et diu texto. Si poses texto és quan apareixen subtítols, vale? En el teu vídeo, vale? Anem a fer això ara dels subtítols. Atrás botón. Fas tabulador. Editor de vídeo prova de canviar el tip de CC botó, música de àudio persona, finalitzar vídeo, mas de barra de la, mostrar-ho, agregar botó, para, vista paquet, fotograma anterior, reproducir botó, fotogrames, buscar barra de pantalla, quadre de lista, recordar si ajustar volum, agregar vale. Recordar botó, tiempo parcial, texto botó, aquí, para texto. Pulsa la barra espaciadora. Aquí és agregar un título o una leyenda. Has fet intro? Vale. Molt bé, ara per exemple, jo què sé, ara podríem escriure aquí, escriure el texto aquí, vale? Podríem escriure, en principi ja està situada, jo què sé, picant cassoles en el balcó de casa meva. C-A-S-S-O-L-E, és cassoles. A-L-O-P-A-L-C-A-S-A, casa. I podries escriure més coses, més llarg, perquè clar, això et dura 6 minuts. Vale?
És a dir, 6 segons 6 segons, vale? És a dir, que hem de veure també el text, clar, vull dir que no és fàcil això, el text és en funció també del temps, vale? Bueno, vale, ara hem posat això, faries tabulador, en principi per defecte, bueno, a la part de sota tens els estils, vale? De l'animació, que en principi el primer és el simple, no són lletres estranyes. Després ve el disseny, que per defecte està posat a la part inferior, vale? Vale? Això, el disseny és, clar, lo normal és o ho poses a dalt o ho poses a baix, els subtítols sempre van a baix, vale? Però pots canviar-ho, i després ja aniries a baix de tot on diu listo, vale? Que, exacte, vale? I ara en principi ja tindríem posat això. Una altra cosa que també podem fer, vale? En un fotograma mateix, i això funciona igual per les imatges, hem posat tarjeta de título, en aquí sabem retallar el text. A veure, podem fer movimiento o efectos 3D. No sé si... Clar, això potser seria més aviat amb imatges, vale? Però si vols ho apliquem aquí. Provem-ho, si vols, el tabulador. Música d'àudio per finalitzar, mas de l'art, mostreu, agregar botó. Pista medià, pista back, fotograma, reproducir, fotograma, buscar barra, pantalla, quadre de, recordar si ajustar volumen, agregar tarjeta de tip, recordar botón, tiempo parcial, texto botón, movimiento botón, para activar-lo, pulsa la barra espacial. Vale, agregar movimiento de cámara, vale, fes intro aquí, a veure. No sé si en vídeo es pot fer, Quadre de lista. Vale, sí. 1 de 11, para desplaçar-se. Vale, diu 1 de 11, vale? I anem a veure què ens llegeix aquí. Vale, ara està Vale, espera't un moment. És, primer tenies ninguno, no hi havia cap moviment. Ara és acercar centro. Clar, igual això més amb imatges, és com fer el zoom, però podem provar-ho aquí en el vídeo a veure què passa. Fes tabulador i així... No, t'has mogut amb tabulador o amb fletxa aquí? Sí, amb fletxes perquè és una llista, vale, doncs fes cursor a la dreta. Reducir al centre. Reduir. Acercar a izquierda. Acercar a dreta. Alejar a izquierda. Alejar a dreta. Desplaçar hacia a la izquierda. Desplaçar hacia a la dreta. Inclinar hacia arriba. Inclinar hacia abajo. Vale, això seria una mica... Bueno, fem per exemple inclinar abajo si vols, i ara ja seria listo, tabulador, listo. Listo, botón, para Ai, atrás, botón, para espera, perdona, t'hi torno perquè com que no hem fet l'intro a la selecció no se t'ha posat. Bueno, a veure si a mi em fa cas. Movimiento botón, para activarlo, pulsa la barra espaciadora. Acerca hacia abajo, ara sí, i ara listo. Vale, perfecte. Listo, botón, para activarlo, vale. Pulsa la barra espaciadora. Ara hem fet moviment de càmera, vale? I si vols ara fem tabulador i fem efectos 3D? On deriva botó, editor de... Bueno, vull dir, tu després jugues i fas el que vulguis. Pots veure que en principi és accessible a tot arreu. Pista mediana, pista back, fotograma, reproduç, quadre de list, recordar 6 segons, ajustar volumen, agregar tarjeta de tip, recordar botón, tiempo parcial, texto botón, movimiento, efectos 3D botón. Vale, aquí entra. Los efectos 3D para tu vídeo, cancelar botón, para activarlo, pulsa la barra espaciadora. Els efectos 3D, vale? Fes tabulador. Buscar efectos quadre d'edició. Bueno, hi ha un buscar, però n'hi ha uns quants que ens els posen. Fes tabulador. Quadre de lista. Efectos recientes. Vale. Efectos recientes, però no dius quins. A veure, fes fletxes. Todos los efectos. Adornos. 1 de 75. Para desplaçar-se. Vale. Aquest és adornos. I els adornos són, per exemple, unes boles que deuen caure per no sé si és per la imatge o pel vídeo, vale? Fes fletxa de cursor a la dreta. Bola de neón. Bola de neón. Okay. Calabazas de lluvian. Calabazas. Burbujas. Burbujas. Cascada. Cascada. Cinetos de burbujas. Vale? Lo normal aquí és sempre fes cursor a la dreta perquè així segueix el recorregut com si estiguéssim llegint, vale? Si et mous amb fletxes cap a baix et saltes coses, jo què sé. Cortina lasa. De portes... Agafa'n un, el que vulguis. Un que veiem... Destellos multicolores. Si puges un, destellos d'estrelles, com que aquest vídeo està super fosc,
Destellos d'estrelles. Anem a provar aquest, vale? I ara fes intro i seria ja el listo. Enter. Elemento emergente. Vale. Sugerencia 1 de 1. Adjuntar un punto. Bueno. Siga un punto. Vale. Video. Aquí el que t'està dient... Vale, aquí la sugerencia és... Li fem entendido. Editar contenido. Vale. Veus que a la pantalla... Vale? Mira la pantalla negra. Veus que t'ha aparegut una cosa aquí al mig? Exacte, sí, serien los destellos. El que passa que tu, amb el ratolí, podries desplaçar-ho on tu volguessis. Vale? Si vols, doncs, segons que sigui, ho pots deixar aquí al mig o tu ho arrossegues. Vale? Ara mirarem aquí si realment ho veiem. Bueno, veig que les estrelles no se n'han anat, però bueno. Anem i fem tabulador fins a listo, a baix a la dreta tens el listo i mirarem a veure què passa. Cancelar botón. Para activarlo, listo botón. Para Vale, activarlo, pulsa la doncs ara si vols el que podríem fer és fer tabulador a tot arreu o, a veure, ara estem en el darrer fotograma. Fes fletxa de cursor a l'esquerra. Hola? Sí. Bueno, ens hauríem de col·locar el primer per veure-ho tot. Quadre de vista. Vale. I ara sí que podríem fer tabulador fins al play, o si no, aquí fas el play, exacte, perfecte. Ara surt el títol, i es piquen les cassoles, i en allà on t'has... A veure, t'has fixat que les estrelletes sortien una miqueta de l'esquerra? Vale, doncs seria així. Llavors, ara l'únic que seria és lo de la música de fondo, que ja la vas posar, o audio personalizado. La música de fondo és una música que és per defecte músiques que hi ha, ¿vale? I l'audio personalizado és que tu pugis els àudios, ¿vale? I en principi, a veure, espera un moment, vaig a audio, música de fondo. Quadre de diálogo de contenido I, de música. a veure... Quadre de diálogo de contenido de música. Bueno, vaig a posar un concierto de Vivaldi, ¿vale? Vale, va, això ho he fet. Fes tabulador ara. Fes tabulador aquí on diu volumen. No, enrere. Vale, aquí... Vale, exacte. Aquí podríem regular que fos una miqueta, una musiqueta només de fons, vale? I aleshores també diu sincroniza tu vídeo al ritmo de la música abans. A veure, això és qüestió d'anar fent proves i que quedi. Vull dir, aquestes coses és una mica anar provant i veure el que t'agrada més. Anem a fer així i ara fes listo. Volumen de la música. Activar ahora listo botón. Vale. Para activarlo, pulsa enter. Reproducir botón. Vale, ara per lo que veig és que com que estàvem a l'últim fotograma ens ho ha posat en aquest. Ens ho haurà barrejat en aquest, a veure què passa. Pausa botón. Vale. Sí, espera un moment que miro una cosa. Más de barra de la Ver más, no. Vale. Bueno, a veure, t'explico, vale? És a dir, això és un programa d'edició de fotos i de vídeos que és el que ve gratuït, vale? Amb el Windows, vale? És a dir, hi ha altres... vale. Hi ha altres programes que són específics per fer aquestes coses, val? Aleshores, la diferència està amb això de la música, vale? Ella ens ha posat una música i l'ha posada a tot el vídeo. En els programes aquests d'edició de vídeos, vale? Tu pots controlar de dir la música, una mica com el PowerPoint, la música aquesta només amb la 1 i la 2, a la 3 hi vull aquesta altra música, a la 4 hi vull no sé què, vale? Però bueno, jo crec que, home, Déu-n'hi-do, tot el que es pot arribar a fer, vale? I a més és accessible. És a dir, en aquesta, és que clar, això de música de fondo no em deixa dir, és a dir, no ens deixa dir a quina zona volem...
texto botón. Para activarlo, pulsa la barra Perquè estàvem en aquesta... Estàvem a la primera. M'estàs parlant? Para desplaçar-se. Sí, estàvem a la última. Però si t'hi fixes ho ha posat a tot, perquè quan hi havia la de títol estava sonant, vale? Llavors aquí texto és a dir, no hi ha lloc on et permeti dir en aquesta no ho vull. Si posem música de fondo, la música de fondo va a tot. És a dir, que si de cas hauríem de fer, t'explico com s'hauria de fer per que cada una tingui la seva música, vale? Doncs ho hem de fer per parts. Tu agafes el primer vídeo, te'n recordes que amb les fotos també, o no ho vam fer abans, agafes el primer, l'arregles a la mida que tu vulguis, les curses, i poses la música que tu vols. Agafes el segon, l'arregles i les curses, vale? Si vols que una música vagi per tot, ho fas així, música de fondo, els enllaces tots i poses música de fondo. Si vols que cada tros tingui la seva música, el que hem de fer és, primer arregles un, després arregles l'altre, arregles tots els trossets i després fas un vídeo conjunt amb tot. I així tindràs músiques diferents. I el mateix amb el tema de fotos. Unes quantes fotos amb una música fas un vídeo. Unes altres fotos amb una altra música fas un vídeo. Després el vídeo global, pujo el vídeo de les primeres fotos i pujo el vídeo de les segones fotos, i així tinc un vídeo amb músiques barrejades, vale? Llavors, ara per acabar, el que hi havia era que havíem d'anar a fer tabulador fins a finalitzar vídeo. Te'n recordes? Ajustar volumen, agregar targeta de tip, anem fent tabulador. comerciar texto botón, movimiento efectos, filtro, velocidad, canviar, girar, eliminar, más de atrás botón, ona deriva, editor, vídeo, prova 3, canviar el títol, DCC botón, música de fondo, audio personal, finalizar vídeo botón, para activarlo, pulsa la barra espaciadora, enter, finalizar el vídeo, calidad de vídeo. Ara estarà amb alta, recomendada, pues lo recomendado. O bueno, si vols posar una resolució diferent, ona deriva botón, para activarlo. Finalitzar, vale, i ara faríem exportar. Finalizar vídeo botón, para activarlo. I ara ja ho guardes. Amb el... Aquí a documentos. Bueno, en principi he vist que t'agafava el nom del títol del vídeo, Vull dir que no caldria que el canviessis. Vale, i ara fas tabulador fins a exportar. Tipus, barra d'herramienta, exportar botó, enter, finalitzar vídeo. I ara ens l'està creant.